informa que desde el día 1 de agosto poden adquirir els abonaments gratuïts per al tercer quadrimestre de 2023, amb validesa des de l'1 de setembre fins al 31 de desembre. Poden consultar les condicions en renfe.com o en punts de venda de les estacions. Moltes gràcies. Renfe les informa que desde el día 1 de agosto pueden adquirir los abonos gratuitos para el tercer cuatrimestre de 2023, con validez desde el